al llarg del segle XX, una sèrie d'especulacions cosmològiques, avanços científics i tecnològics i teories de l'univers condueixen a un canvi de la percepció de les coses que ens envolten. El treball de Takis, artista grec nascut a l'any 1925 i malauradament mort recentment el 2019, sempre treballa en la imbricació entre el que és l'art i la ciència. Ell va començar amb una formació autodidacta, sobretot amb una referència a l'escultura grega tradicional, utilitzant la figura humana com a referent, però sempre la figura i els elements de la natura, com poden ser animals o inclús alguns elements vegetals. Aviat li interessarà anar més enllà en aquesta prospecció cap a l'entorn natural i començarà a incloure una sèrie de forces que ens envolten a la natura, que els nostres sentits potser no poden ni veure ni percebre, però que en canvi hi són latents, tot el que són les forces electromagnètiques. El treball de Takis, sobretot a partir de la segona meitat dels anys 50 del segle XX, està centrat, focalitzat, en fer visible allò que normalment no ho seria. Per exemple, les atraccions magnètiques entre elements o com l'electricitat pot crear una sèrie de forces. Hem d'entendre també que en els anys 50 es produeix el sorgiment del que se'n va dir en aquell moment l'art cinètic, però que dins de l'art cinètic hi havia corrents oposades. Hi havia una corrent que estava molt més interessada en els efectes òptics, que es va dir art òptic, i en canvi hi havia tot una corrent d'artistes que els va interessar el cinetisme com a moviment real, com a espai d'energia. Takis pertany a aquest segon grup i el que podem trobar aquí a l'exposició és tota una relació d'alguns dels seus projectes de sèries, d'obres més importants, com van ser els Signals. Signals, el nom, prové de, vol dir senyals, a partir d'un viatge que ell va fer entre París i Londres. En un moment donat el tren es va aturar i va començar a veure les senyals lumíniques que regulaven el tràfic ferroviari. Aquestes senyals li van interessar el comportament que tenien i va integrar-ho en els seus treballs. For a radical revision in social attitudes to art, Jeremy Fry has set up a program to mass produce the works of Takis in numbers without end. Mr. Fry had a few years ago purchased a set of handmade Takis signals for £1,500. Now you can buy the new mass-produced signals for prices between £10 and £20. Aquest joc, en aquest cas lumínic, també produït per una energia com és l'elèctrica, es compatibilitza amb la seva recerca entorn al magnetisme a partir de peces en les quals ell incorpora imants i objectes metàl·lics que l'atracció dels quals fa que hi hagi un comportament. A ell li interessa molt quines són les característiques dels materials, però també quins comportaments tenen. És a dir, el fet d'incorporar aquest tipus de forces fa que la seva obra tingui una presència que mai és la mateixa. És a dir, l'escultura de Takis trenca amb el que havia sigut convencionalment fins a aquell moment l'escultura, un objecte definit, tancat, immòbil normalment, o si incorporava moviment era molt ocasionalment. En el cas de Takis, el moviment forma part de la peça i aquest comportament depèn sempre de com les forces d'atracció manipulen i canvien els objectes en l'espai. Per tant, el que nosaltres percebem quan veiem una peça de Takis mai és el mateix.